Jo volia començar amb... Bueno, a veure què us sembla el que he trobat. Busco frutera, con experiencia. Horario de 3 de la tarde a las 9 y media, de lunes a sábado. Y dos domingos al mes, de 8 y media hasta las 3. Salario, 450 euros. Bueno, doncs aquesta és una oferta de treball que pots trobar en qualsevol portal de feina, però bueno, hi ha moltes altres. El Javi n'ha explicat la seva i segurament els altres companys que em precediran n'explicaran moltes més. Llavors, aquest és el mur en el que ens topem els joves quan sortim al mercat laboral. Llavors, què ens trobem? Que el capitalisme és un monstre amb molts caps, que sempre sap com transformar-se per seguir ell guanyant, per constantment seguir existint, per enriquir-se a base nostra, per ofegar-nos, en definitiva, per seguir explotant-nos. Llavors, un agent poc sospitós de ser aliat a la nostra causa i als nostres interessos, com pot ser el Banc d'Espanya, doncs alertava que la pandèmia no ha fet més que empitjorar les condicions dels joves, que jo dic, quina sorpresa, gràcies, no ho sabíem, no? El que no t'expliquen és que 2.755.000 milionaris han vist incrementar la seva fortuna durant la pandèmia que en els últims 14 anys. No et diuen tampoc que l'estat espanyol és el país de la Unió Europea on la taxa d'atur juvenil és la més alta. I què vol dir això? Doncs que dos de cada tres col·legues que tenim estan a l'atur, d'edats entre 16 i 29 anys. Però és que el futur és qui té treball és un treball temporal i la taxa de temporalitat a Espanya dels joves fins als 24 anys és del 63%, amb un salari mitjà de 1.200 euros bruts. I tot això, qui té sort de poder treballar i cotitzar durant 365 dies de l'any. Llavors jo em pregunto, amb aquestes dades, com pots pagar un lloguer, com pots imaginar-te donar l'entrada d'una hipoteca, com pots tenir diners per al teu oci o la teva salut mental, a veure qui es pot pagar un psicòleg ara mateix. Llavors, quan ens enfrontem a la realitat laboral, el capitalisme ens aboca una falsa dicotomia que ens fa escollir entre engrunes, que és l'atur, o engrunes, que és la temporalitat i la precarietat. Llavors em pregunto jo, davant d'aquest panorama on estem constantment sobresaturats, angoixats, escanyats, quina és la nostra resposta? Doncs una pot ser estar a internet, amb humor, fent memes, que estan molt bé, els gaudim tots, i l'altra pot ser fer un pas endavant. El company l'Òscar ho deia, fa la seva intervenció, ha entrat un 63% de persones noves al sindicat. Crec que les joves hem de fer un pas endavant i començar a assumir responsabilitats. Crec que seria important recuperar una demanda històrica del moviment obrer, que és la reducció de la jornada laboral. Necessitem temps. La vida no pot ser només anar a aixecar-te, dutxar-te, anar a treballar, empalmar-ho amb un altre treball perquè ets precari i amb un no et dona temps, anar-te'n a dormir d'hora perquè estàs cansat i se'n tornem-hi. I la roda continua girant i girant i nosaltres cada cop més escanyats. Necessitem temps per cuidar-nos entre nosaltres i a les nostres. Temps per teixir vincles i comunitats més fortes. Temps per la nostra salut física i la nostra salut mental. Temps per cultivar-nos, informar-nos, debatre, contrastar opinions, el que deia Salvador Seguí, poder fer l'exercici d'autogovernar-nos. I per poder tirar endavant aquesta proposta, a mi no se m'acudeix un millor lloc que el sindicat. Hi ha el mantra de que som la generació més preparada de la història. Doncs jo dic, vinga, som-hi, demostrem-ho. Fem pedagogia en els nostres llocs de treball. Convencem els nostres companys que s'han d'afiliar al sindicat, la importància que té que s'afiliïn. Convencem els nostres col·legues al bar quan estem fent una cervesa. Hem d'estar preparats per construir seccions sindicals, ocupar llocs de responsabilitat, secretaries, per iniciar els conflictes. Aquest és un projecte que ha de ser interseccional i intergeneracional. I jo estic convençudíssim que els companys que estaven, els que estan i els que estaran, segur que ens ajuden a tirar aquest projecte endavant. Les dades crec que són esperançadores, que anem per bon camí. Llavors, com diu el lema del discurs d'avui, construïm l'alternativa i salut i força sindicat. A les barricades.
pasar las barricadas por el triunfo de la Confederación.